Avui ens colem a l'estació fantasma de Correus. Aquesta estació, l'estació de Correus, es va inaugurar el 1934, la inauguració del Gran Metro de Barcelona. Ojo el nombre de las calles de cuando se cerró esto. La voz de los sin voz i el que llama el papa i el Bibi, nano. Aquesta estació formava part d'un ramal del Gran Metro. El metro baixava per Passeig de Gràcia, es desviava per Urquinaona i passava per Jaume i moria aquí, a l'estació de Correus. Originalment aquesta estació era al final de línia, per tant només hi havia una via, que era la que servia perquè els trens entressin i sortissin. Aquest costat d'aquí era l'andana i aquest d'aquí era per on arribava el tren. Ens toca tornar corrents a Jaume I perquè han d'encendre l'electricitat perquè els trens tornin a passar per aquí. Aquest cop han estat prop de 400 afortunats els que han pogut fer la visita. Esperem que no hagin de passar 50 anys més perquè els barcelonins puguem gaudir d'una de les estacions fantasmes més conegudes o més desconegudes i misterioses. Des del subsol de la Lletana, David León, Barcelona Secreta.